La Vegueria de la Catalunya Central compta actualment amb 46 start-ups, és a dir, 46 empreses de nova creació amb un model de negoci escalable i l'ús de noves tecnologies, un 21% més que l'any anterior. Les dades són del 2022 i, segons el Departament d'Empresa i Treball, és la xifra més alta de la sèrie històrica. Aquestes noves empreses generen 310 llocs de treball i es dediquen especialment als sectors de serveis empresarials, la salut i l'alimentació, l'e-commerce, les TIC i el mòbil. Durant l'acte, el secretari d'Empresa i Competitivitat i conseller delegat d'Acció, Albert Castellanos, ha presentat els principals ajuts i serveis de l'agència per aquest 2023, amb l'objectiu d'acostar al teixit empresarial català de tot el territori els ajuts, serveis i programes d'acció per al 2023. En intentar acostar Acció al conjunt de les empreses catalanes. No? Acció té un recorregut de 35 anys, ha treballat amb moltíssimes empreses, però som conscients que potser encara hi ha empreses que no coneixen els serveis que els hi podem oferir. La jornada també ha posat en valor el dinamisme del sector exterior de la Catalunya Central, on 2.241 empreses són exportadores, un 23% més que l'any 2019, últim any que es van publicar les dades abans de la pandèmia.